L'entorn del Born Centre Cultural s'està transformant de mica en mica. Esdevindrà un nou espai amb prioritat per als vianants, on el trànsit rodat quedarà restringit als veïns. Per compensar la pèrdua de places d'aparcament que es produirà amb aquesta reordenació, el districte de Ciutat Vella posarà en servei com a àrea verda les places d'estacionament de vehicles que hi ha als entorns dels antics jutjats, entre d'altres canvis. Això farà que les pèrdues de les places de cotxe que suposen una urbanització peatonal doncs quedin compensades amb aquestes 72 places d'àrea verda que es guanyen amb els antics jutjats. D'aquesta manera, l'entorn disposarà d'un total de 284 places d'àrea verda, recuperant així bona part dels aparcaments que hi havia abans de la urbanització. Per tal que els ciutadans coneguin els nous canvis en la mobilitat que suposarà aquesta obra, un equip d'agents cívics n'informaran a peu de carrer. A part dels de Ciutat Vella, n'hem contractat també més per justament expliquin aquests canvis de funcionament, perquè l'accés en aquests carrers és només per als veïns, no? per la gent que és acompanyada per als veïns, hi ha unes zones de càrrega i descàrrega diferents, pàrquings de moto també s'han mogut, el bicing també s'ha mogut de lloc, és a dir, perquè hi hagi una informació a peu de carrer. En les properes setmanes s'acabaran de col·locar els elements del mobiliari urbà, l'arbrat i l'enllumenat.